A les eleccions vinents al Parlament de Catalunya tindreu l'oportunitat de votar una força independentista que estigui disposada a jugar-se la pell per la llibertat de la nació. Sé que això us pot semblar exagerat en una política catalana on la paraula donada no té cap valor, i així ho vam poder veure després del 1 d'octubre del 2017. Però aquesta vegada no serà així. I no ho serà gràcies a la iniciativa dels patriotes de Dònec Perfidiam, que han possibilitat que constituïm un preacord per fer una coalició electoral entre els partits Bloc Sobiranista Català, Força Catalunya i la Federació Catalana del Partit Nacionalista Andalús, Somos Andaluces. Però això només és l'embrió, perquè això ha de créixer encara molt més. En aquesta coalició han d'entrar-hi nous partits, han d'entrar-hi més entitats i han d'entrar-hi més persones a títol particular. I és d'aquesta manera, fent entrar tota aquesta gent que no tindrà i que no ha tingut cap relació amb l'actual règim autonòmic català, que podrem encetar el camí de la fundació de l'Estat independent de Catalunya. És així també com us demanem que us necessitem també a tots vosaltres per fer créixer aquest projecte, per fer créixer i fer néixer aquesta coalició del 1 d'octubre. Perquè només d'aquesta manera, només fent entrar aquesta coalició en aquest Parlament que tinc aquí al darrere, és com deixarem de sentir en aquest Parlament paraules buides de contingut per escoltar dones i homes disposats a fer els sacrificis necessaris per la llibertat de Catalunya.